a càrrec de les bombolletes, en aquest cas a la planta baixa de el castell de Florejacs. A les 6 de la tarda i la vegada serà a les 7 de la tarda. Visita el castell de Florejacs. De la Creu de Terme, jugador de ser Terelló d'Alcarràs, castell que fa un taller infantil per un camp de confecció de flors al centre. A la Creu de Terme, a l'entrada de la Pobla de Florejacs. A on Patricio